Bon dia a tots. Anem a veure un exemple de resolució d'un problema basat en les lleis de Mendel. Tenint en compte la informació de l'enunciat del problema, hem de proposar un model que expliqui els resultats obtinguts. Així, proposam un model en el que tenim un al·lel dominant representat en la lletra A majúscula que determina el fenotip rodó i, per una altra part, tenim un al·lel recessiu representat per la lletra A minúscula que determina el fenotip ovalat. Així, els genotips dels progenitors serien A majúscula A minúscula per un costat i A minúscula A minúscula per l'altre. Dels creuaments possibles obtindríem els genotips A majúscula A minúscula, A majúscula A minúscula un altre cop i dos A minúscules. Així, el 50% dels individus serien A majúscula A minúscula, és a dir, heterozigots, que donaria el fenotip rodó, mentre que l'altre 50% serien homozigots recessius, és a dir, A minúscula A minúscula, que determinaria el fenotip ovalat. Com diu l'enunciat, hem de confirmar els resultats. Per fer això, podem autofecundar els progenitors. Si autofecundam els individus heterozigots, és a dir, A majúscula, A minúscula, ens haurien de sortir un genotip A majúscula, A majúscula, dos individus A majúscula, A minúscula i un individu A minúscula, A minúscula. És a dir, les proporcions fenotípiques corresponents en aquest genotip serien tres individus redons per cada un ovalat. Ja per acabar, si autofecundam l'altre progenitor, que és l'homozigot recessiu, A minúscula, A minúscula, tots els individus haurien de sortir ovalats, ja que només hi ha una combinació possible en la descendència, la A minúscula, A minúscula, que dona fenotip ovalat.